Si us pregunta per mi, jo ja no visc aquí. Si ens ho pregunta, qui? Ah! I tu ets? La Joana, la cosina del Jan. Kai, pots sortir un moment? Tenim visita. Encantada de conèixer't, Kai. Ets tan guai. Col·leguis! A partir d'avui, la Joana serà la vostra nova mànager. I es pot saber quina experiència tens tu? Fa uns anys vaig fundar un duet. Amb en Jan ens dèiem els JJs. Altres, però jo necessito una pausa. Porto tota la setmana amb l'energia sota mínims. Lola, estàs bé? Estic una mica xuclada, la veritat. Com si m'hagués passat una piconadora per sobre. És l'efecte Joana. La Joana és com un forat negre. Arriba i et xucla l'energia i et deixa cau. És com si ens hagués encomanat la mala sort. A l'univers no hi ha ni bona ni mala sort. A més, us recordo que quan va venir la Joana jo també hi era. I no m'està passant res. No! Per què em passa això a mi, ara? Joana.